Aquest refugi antiaeri de la Guerra Civil situat al Raval de Sant Cristòfol era fins fa poc desconegut per la majoria de constantinencs. Després d'un procés de condicionament i museïtzació que ha costat poc més de 50.000 euros, el municipi ha recuperat un trosset de la seva memòria històrica que serà visitable a partir de setembre. L'Ajuntament va ordenar l'excavació del refugi l'any 1937, quan els bombarders insurgents feien més mal al litoral català. El veïnat va ser l'encarregat d'executar aquesta obra que va ajudar que els morts per la vintena de bombes que van caure a Constantí no passessin dels 3. Era el seu aixopluc en cas de bombardejos. Bé, Constantí va estar bastant de sort durant la Guerra Civil, que no va ser un municipi molt bombardejat perquè no estava dins de la línia de Tarragona-Reus. El refugi compta amb més de 350 metres quadrats distribuïts en diverses galeries que sumen uns 200 metres de llargada. Es van habilitar 4 entrades i arran del caràcter argilós del sòl es van construir algunes arcades de reforç. Aquesta característica del terreny constantinenc encara dona problemes i el consistori preveu accions per a fermar l'estructura. Vam tenir el problema a l'Ajuntament, a les escoles, a l'institut, a l'església. Llavors això és característic del nostre subsol, que s'ha d'anar afiançant. Les obres per recuperar el refugi antiaeri de Constantí han anat acompanyades del condicionament de la plaça on es troba. El color de les llambordes marca la localització d'un dels baluards de la muralla del segle XVII, símbol dels efectes de la Guerra dels Segadors a la vila. L'impuls per recuperar la memòria històrica de Constantí també farà possible inaugurar el rehabilitat rentador de cara a l'octubre.